Ivan Solivelles és graduat en Llengua i Literatura Catalanes per la UIB l'any 2015 i doctor en Traducció i Ciències del Llenguatge per la UPF l'any 2021. A més, va cursar el màster de formació de professorat a la UIB i el màster d'Humanitats, Art, Literatura i Cultura Contemporànies per la UOC. Ha estat professor associat a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i investigador predoctoral i professor a la Universitat Pompeu Fabra. A més, va gaudir d'un postdoc, d'una beca postdoctoral Margarita Sales amb una estada a la Universitat Rovira i Virgili i d'ençà de febrer de 2023 és professor ajudant doctor de la Universitat de les Illes Balears. Les seves línies de recerca se centren en l'estudi del lèxic, que és membre, en aquest sentit, és membre de l'Observatori de Neologia i col·laborador del grup Iulaterm de la Universitat Pompeu Fabra, i en l'estudi també de les ideologies lingüístiques amb una especial atenció per la glotopolítica. Bé, quan vulguis, Ivan, et deixem que parlis, perquè és el que és més interessant d'avui. Bé, bon vespre o bon dia. Compartiré ara pantalla. Així. Bé, aquí el xat. No sé per què. I ara sí. Bé, moltes gràcies a tots per ser-hi, un 29 de juny. Avui parlaré d'un tema sobre el qual he estat treballant els anys, diríem, d'investigador predoctoral i posteriorment, que és la qüestió dels neologismes i concretament també com se poden tractar en els mitjans de comunicació, que és el tema relacionat, per tant, amb l'assessorament lingüístic, etc. La presentació l'he dividida en diferents apartats, una primera part més teòrica de què és la neologia i què són els neologismes, quina és la diferència entre terme i neologisme, perquè de vegades se confonen. També, per exemple, quin és el paper de la neologia en els mitjans, perquè alguns dubtes recurrents és però si no apareix una paraula al diccionari la podem fer servir, l'hem de fer servir en cursiva. Això, quines paraules, diríem, noves poden fer servir i quines no, s'han d'explicar. Són alguns aspectes que mirarem d'abordar. Després parlarem concretament dels manlleus, és a dir, de les paraules que venen d'altres idiomes, de si són bones, si són dolentes, però en termes, diem, científics, perquè tot pot ser bo o dolent segons la perspectiva, però què és el que se podria recomanar en major o menor mesura en un cas, diríem, per a un mitjà. També parlaré d'alguns recursos útils que poden ser una guia, perquè al cap i a la fi, en matèria de neologia i, per tant, de tractament en els mitjans en podem parlar moltes hores, però realment és una mica campi qui pugui i, per tant, aquí no hi haurà grans solucions, sinó alguns recursos, algunes idees que vos poden servir. I després, alguns casos pràctics, concretament dos, que d'alguna manera pretenen posar de manifest com se podria resoldre un problema causat per la qüestió dels neologismes. Abans de començar, però, com vos he dit, hem de definir què és això de la neologia i els neologismes. D'entrada, sempre que parlam de neologia, els que ens dedicam, deim alerta, perquè sovint, quan parlam de llengua, sobretot quan parlam de llengua en els mitjans o de llengua, per exemple, en la qüestió més de planificació de l'acció, és a dir, si hem de corregir, si no hem de corregir, si hem d'escriure això o això altre en un context més formal, impera, diríem, la qüestió prescriptivista. Què se pot fer, què no se pot fer. Això, òbviament, està molt bé, però no podem oblidar que la llengua té dues pugnes, o diríem, té dos grans punts de referència. Un és la immutabilitat, la prescripció, la norma ens diu la llengua és aquesta, hem de mantenir aquests usos, això és, diríem, el que se recomana en la nova, diríem, terminologia, en el nou argot,
en els àmbits formals i, en canvi, l'altre, diríem, eix és el canvi. Els parlants, a mesura que anem fent servir la llengua, anem avançant, anem creant, anem transgredint els usos que la norma ens diu això ha de ser així. Per tant, no és que una cosa sigui bona o dolenta per se, sinó que tot se pot adequar a un context o a un altre. Per tant, quan parlam de neologia en els mitjans, és important entendre que no és el mateix una notícia, per exemple, que signa un diari, posem per cas, o que apareix a un telenotícies, no? Que, per exemple, una carta al director, per tant, que jo pugui enviar, o un article d'opinió, etc. I també dependrà de la temàtica, en alguns casos. Dit això, què s'entén per neologia? El terme neologia prové del grec, és neo, nou, i logos, paraula o teoria. Per tant, ho podríem definir com la disciplina que estudia els neologismes, que direu, això és una definició una mica defectuosa, perquè no permet entendre. Bé, ara parlarem del concepte de neologisme. El que hem de tenir en compte, però, és que la neologia no només té a veure amb el lèxic. Aquí, avui, només parlaré de neologia referida al lèxic, és a dir, els nous usos del lèxic, que fa el parlant, diríem, a nivell lèxic, però també hi ha neologia a altres aspectes del llenguatge, sintàctics, fenòmens sintàctics, morfològics, etc. Ho dic perquè ho hem de tenir en compte que avui en parlarem d'una petita part de tot el que podríem considerar neologia. A partir d'aquí, m'agradaria, si qualcú vol intervenir breument, una idea de què és un neologisme, quines idees teniu d'aquest concepte. Supos que a tothom vol vendrà al cap una perspectiva, una idea concreta. Quina seria, quan parlant de neologismes? Bé, en general... Una paraula nova. Una paraula nova. Sol ser la gran idea, quan parlant de neologisme. Per tant, si mirem algunes definicions, el Diccionari de la Llengua Catalana diu unitat lèxica nova, formalment o semànticament, creada en una llengua per les pròpies regles de formació de mots o manllevada a una altra llengua. O, per exemple, el Gran Diccionari de la Llengua Catalana diu unitat lèxica nova, formalment o semàntica, introduïda en una llengua, i el Diccionari de la Llengua Castellana diu que és una paraula, una excepció, un gir nou en la llengua. Per tant, en tots els casos, quan algú parla de neologisme, ja ve d'aquí, de la qüestió del que és nou. I és molt important el concepte nou, però ja veureu que és molt mal de mesurar, perquè què és nou i què és vell, tot depèn de qui ho miri. Per exemple, el concepte de noves tecnologies, que encara se fa servir, clar, noves, pintura per mon pare i pel meu padrí. Per jo, i si mai tenc fills, noves no ho seran ben bé, no? Per tant, què vol dir nou? Antitot és una paraula nova, bilboquet és una paraula nova, domòtica, exèresi, exequear, semiexacte, vicesecretari. Quines són paraules noves i quines no? Qualcuna ens pot semblar molt nova, antitot, fins i tot domòtica, no? Però exèresi, que per ventura algú dirà, això és nou, bé, però en canvi fa molt de temps que està documentada en la llengua, diríem en la llengua, en aquest cas, més científica, no? Més centrada en una qüestió més terminològica. Per tant, amb això, el que vull que d'alguna manera s'entengui és que la novetat és una cosa que és molt difícil de mesurar.
i que tot depèn de quin criteri utilitzem per parlar de neologisme. Per tant, hi ha diferents criteris. Hi ha un criteri temporal estricte, seria el criteri de la novetat en sentit més estricte, de dir és nou el que acaba d'aparèixer. Però el que acaba d'aparèixer vol dir fa unes hores, fa uns minuts, fa uns dies, fa uns mesos, fa uns anys, quants anys. I després com ho mesuram, això? Com podem mesurar si una paraula és nova, de creació recent o no? Perquè una cosa és que no estigui documentada, o altra banda, no? És a dir, que no ho hagi documentat ningú, però probablement algú la pot haver dit, no? Per tant, és un criteri molt mal de definir. Un altre criteri és el psicolingüístic. Vol dir que s'entén per nou tot allò que una persona no percep com a conegut. Diu, ui, això no sé què vol dir, per tant, per això és una paraula nova. No entenc cap significat. El que passa és que això, tot i que alguns estudis de neologia que ara exploren aquesta via, no? Que parlen amb una sèrie d'informants, no? Quina paraula creus que és més nova i per què, no? En aquest cas, és més difícil de determinar. Per tant, en general, en els estudis de lexicologia i, per tant, de neologia, feim servir el criteri lexicogràfic. És un criteri que està molt criticat, però és el criteri que millor ha funcionat per parlar d'aquesta qüestió, i és que bàsicament s'entén per paraula nova qualsevol paraula que no està documentada en un diccionari. I aquí direu, quin diccionari? Cadascú pot fer servir els seus diccionaris de referència. En el cas, per exemple, de l'Observatori de Neologia, que és, diríem, l'entitat de referència en qüestions de neologismes i d'estudi del lèxic nou, etc., fins ara s'utilitzava com a criteri d'exclusió el diccionari de l'Acadèmia, és a dir, el DIEC2, i el Gran Diccionari de l'Enciclopèdia Catalana. Per això, fa un parell de mesos va canviar i ara només s'utilitza el Diccionari de la Llengua Catalana, el diccionari normatiu. Per què? Perquè és el que té la característica de normatiu. Per tant, com podem veure, ara parlarem de paraules noves quan ens referim a paraules que no estan introduïdes en el diccionari. El que passa és que, com tot, hi ha moltes paraules que no apareixen al diccionari, però que no són realment noves. Fa molt de temps que la gent les diu. No? Per exemple, fins no fa gaire, birra era un neologisme. Ara que s'ha incorporat al diccionari de l'Institut, ja no ho és. Però feia molt de temps que la gent feia servir aquesta paraula. Dit això, com vos he comentat al principi, no hem de confondre neologia i terminologia. Normalment, la gent entén, neologismes són termes nous, o la terminologia, sí, això de les paraules noves. No, són dos conceptes molt diferents. Bàsicament, la neologia se dedica a l'estudi de les paraules noves i, en canvi, la terminologia a l'estudi dels termes. Per tant, un neologisme i un terme no són equivalents, no tenen el mateix significat. Quina és la diferència, a grans trets i sense entrar-hi en profunditat? Que els neologismes tenen un significat general, bàsicament s'entén per neologisme qualsevol paraula nova, i el terme són totes aquelles paraules que en un context determinat tenen un significat específic. Bé, la cosa és aquesta, els termes són paraules que en un moment donat tenen un significat específic, d'especialitat. Per exemple, qualsevol terme de la medicina, o fins i tot alguns noms, l'oftalmòleg, seria un ús terminològic en aquest cas. Sí que és veritat que alguns termes que són, diríem, nous, que per tant són neologismes terminològics, reben el nom de neònims. Són bàsicament això, paraules noves, però de l'àmbit de l'especialitat.
En qualsevol cas, el que és important és no confondre una cosa amb l'altra, perquè el tractament que se sol fer d'uns i dels altres de vegades és diferent. Tot i que en alguns punts ja veureu que el funcionament de treball és molt semblant. I els reptes que vos poden oferir són semblants, perquè de vegades una paraula nova no saps com l'has d'incloure per exemple, en una notícia, i en canvi un terme, tot i que de vegades sí, si és en anglès, per exemple, t'ofereix el mateix problema que un neologisme. Per tant, són coses diferents, però de vegades requereixen un tractament semblant, com veurem al final. Quines són les funcions dels neologismes? No sé si algú hi vol dir la seva, no sé si algú té una idea. Quina és la funció que creix que té la neologia? Si hi ha algú que hi vol dir alguna cosa. Un cop més, podeu parlar lliurement o podeu escriure al xat i ho direm. En general, no us preocupeu, no me fa por el silenci, en general els neologismes tenen diferents funcions. D'una banda, la funció, diríem, principal és, aquí una companya ha dit l'adaptació al llenguatge de la societat. Sí, seria, un exemple seria cobrir, en aquest sentit, buits denominatius. Hi ha una realitat nova, hi ha una realitat que no sabem com dir, com denominar, i li hem de posar un nom. Per què? Perquè sabeu que, així com funcionam els éssers humans, funcionam amb categoritzacions, i per fer una categoria, és a dir, per entendre la realitat, necessitem denominar-la. Per tant, quan apareix una realitat nova, li hem de donar un nom, que de vegades, o probablement sempre, serà una paraula nova, sigui creada o sigui, per exemple, canviant el significat d'una paraula ja existent, que seria un canvi semàntic. També pot ser perquè hi ha algunes paraules o algunes denominacions que han quedat obsoletes o que no funcionen. És a dir, això ho hem vist molt en els darrers anys, que moltes paraules o moltes denominacions que fins fa 20 o 15 anys funcionaven, a hores d'ara tenen una connotació negativa, tenen una connotació diferent, o ja no se fan servir i han donat lloc a paraules noves, nous usos. També de vegades els neologismes permeten crear una expressió diferenciada. Això va amb el to de cadascú. I, per tant, és una qüestió més estilística. Ja no és que faig servir paraules noves per cobrir una necessitat denominativa, sinó que les faig servir per marcar un estil. I després hi ha una altra funció que és pròpia també del llenguatge, en tots els sentits, que és jugar amb la llengua, jugar amb el llenguatge, i per tant, ens agrada dir. Tothom sap aquella cosa d'aplorar a la ploreria, per exemple, o a la cambra de plorar. Clar, això són usos lúdics del llenguatge, que també s'utilitzen. Per tant, aquí podríem parlar, crec que això ho tinc aquí, d'una doble funció. D'una banda, hi ha una funció denominativa, és a dir, paraules noves que es creen per tal de referir-se a una realitat nova, o a una realitat que s'ha de redefinir, i la funció expressiva, és a dir, quan el que volem és expressar amb un sentit diferent. Per tant, això ja ens permet veure que, d'una banda, hi ha uns termes, uns neologismes, ara sí, que seran més fàcils d'incorporar a una notícia, per exemple, a les notícies o a una crònica del diari, el que sigui, i en canvi uns altres neologismes que quedaran reservats pels usos més personals. Per exemple, una opinió personal o a una tertúlia que és més informal, etc. Per tant,
cada tipus de neologisme tindrà uns contextos o uns altres. Dit això, determinar quan comença un i quan comença l'altre en alguns casos és molt senzill, però en alguns altres no. En alguns altres casos és més complicat de discernir si és ben bé denominatiu, expressiu o tot dos. No? Sobre això se n'han fet tesis doctorals que demostren que la línia no és ben bé clara. Ara diríem podem entrar o entrar en la part més de com actuar, no? Per tant, de quin és el paper de la neologia en els mitjans. Generalment ja vol dir que no és que hi hagi una opció bona i una dolenta, sinó que hem de saber com actuar. En aquest cas, vos plantejaré com s'ha d'actuar davant d'un buit denominatiu. És a dir, hi ha una paraula nova que he de fer servir i no m'acaba d'agradar o no sé si és adequada, com ho hauríem de fer. Bé, d'entrada, el que jo vos recomano és que faceu una cerca documental. Podeu mirar si, per exemple, s'ha fet servir a altres mitjans de comunicació i podeu mirar quin ha estat el criteri, si ho han posat talment, en cursiva, si han fet servir aquella paraula i l'han explicada entre parèntesis, per exemple, si apareixen alguns textos d'entitats oficials, per exemple, el govern o algun especialista d'algun tema que en parla, etc. Sobre això ja veureu que hi ha alguns recursos específics que comentaré. No? En aquest sentit, podeu, quan passeu aquesta cerca, podeu trobar una proposta que vos agradi. Mira, he trobat que aquest diari, quan fa servir aquesta paraula, ho fa servir d'aquesta manera i m'agrada. O mira, aquí em parlen d'això però no li posen aquest nom, fan servir aquesta altra paraula. Vos agrada? Perfecte, ja ho tenim. Si el que trobeu no vos acaba de fer, no vos fa el pes, podeu dir, bé, no n'he trobat cap. Hi ha totes dues opcions, però hi ha una tercera opció, que és que podeu trobar més d'una solució. Mira, en aquest diari han posat cursiva, en aquest diari no n'han posada, com ho he de fer? En aquest diari hem fet servir aquesta paraula i en aquesta notícia és una altra. No? Com hi hem de reaccionar? A partir d'aquí, si no hi ha una opció que vos agradi o n'heu trobat més d'una, heu de triar. I aquí el que hauríeu de triar, d'entrada, si podeu demanar consell, per exemple, en els serveis lingüístics o, per exemple, algunes entitats com el Termcat, o, per exemple, també podríeu enviar la consulta a la universitat. A partir d'aquí, la idea és, molt bé, això respecte a l'estructura general de la llengua, l'opció que m'agradaria fer servir, o les diferents opcions, respecte a l'estructura general de la llengua, és a dir, això un parlant normal ho podria entendre, perquè, clar, hi ha paraules que així com estan creades estan mal creades o directament són copiades d'un altre sistema. Després en parlarem del cas de grooming, per exemple, i per tant això fa molt difícil que un parlant l'entengui, no? A partir d'aquí podeu mirar si, per exemple, al Termcat, a la neoloteca o al cercaterm, hi ha una opció d'adaptació. És una opció de dir, mira, s'ha adaptat així. Podeu mirar què ha fet el castellà i què ha fet el francès o el portuguès, no? Com ho han adaptat en cas d'adaptar-lo. Podeu pensar si allò que se vol dir és senzill d'explicar amb un recurs propi. Si podeu crear vosaltres una paraula concreta o si podeu simplement explicar-lo amb una petita oració. De vegades no fa falta crear una paraula nova. Simplement, si se pot explicar breument perquè s'entengui, ja està. No? I sempre és important, si és possible, consultar-ho amb els experts.
Això és en cas de trobar una unitat nova. Això diríem si és un buit, fins ara parlàvem d'un buit denominatiu. He de fer servir aquesta paraula perquè parlant de tecnologia o parlant d'algun descobriment nou, no? I en alguns altres casos veureu que s'ha fet un text o heu preparat una ponència davant qualcú i direu, molt bé, aquí vaig dir aquesta paraula però no l'he trobat al diccionari, per tant és un neologisme. L'he de mantenir o l'he de llevar? Aquí heu de mirar molt bé, és a dir, quin és l'objectiu del vostre text o discurs, no? És a dir, vols una cosa més aviat objectiva i, per tant, amb una formalitat molt concreta, etc. O pots una cosa una mica més distesa que permet algun ús lúdic. Normalment, si és un discurs, això ho permet. I fins i tot una tertúlia, com us he dit, o una taula rodona, no? Un article d'opinió igual ho permet, no? Podeu fer servir. Podeu fer servir en cursiva, si voleu marcar, no? Que és un significat nou o una paraula nova. També heu de mirar si funciona, perquè pot passar, això és com un acudit, no? Tu prepares un acudit i després dius, no ha tingut gràcia, això és un risc, però podeu mirar si funciona aquella paraula, podeu consultar amb companys vostres. Si jo dic això, tu què interpretes? O ho entens si dic això? No fa falta ni que siguin lingüistes, els companys, basta que siguin gent, usuaris de la llengua, vaja. I després heu de mirar si s'adequa a l'estructura de la llengua d'alguna manera, és a dir, si segueix un patró o respon a un sistema, per exemple, antitot, tot i que no és, diríem, una paraula ben formada des del punt de vista morfològic, sí que funciona, perquè té aquella cosa d'un sufix, un prefix que s'afegeix davant d'una base, no? I, per tant, podríem dir que pot funcionar i de fet s'entén, no? Alguns exemples de neologismes que poden trobar i que trobam en el dia a dia dels mitjans i que afecten diferents àrees de coneixement, no? Per exemple, canyellisme. Això, els que som de les Balears sabem a què se refereix. Canyellisme se refereix a en Gabriel Canyelles, un dels presidents, no? El primer president de la democràcia de Balears, el canyellisme. Té una connotació política o podemita. Tothom sap que fa referència a algú que forma part de Podem, del partit Podem. Això, per exemple, si hi hagués això, a la Catalunya del Nord, podemita, probablement no l'entendrien si no tenen el referent del partit Podem, no? Spin doctor, aquí ja és una paraula en anglès, la gent que està més ficada en qüestions de política sap què és com un assessor, no? I trumpisme o trumpisme com aquell moviment en defensa o de suport a en Trump, que sigui president dels Estats Units, o quan ho era, que el reforçava, no? Aquí, com podeu veure, són tota una sèrie d'exemples de la política. Craquejar, deep web, hacktivista, tallafoc, són paraules que pertanyen en aquest cas, al camp de la informàtica, de l'enginyeria informàtica, etc. En alguns casos, són paraules que, per comprendre-les, ofereixen una certa dificultat d'entrada, no? Hacktivista. És aquella cosa de mesclar un hacker amb un activista. O el deep web. No? Llavors, de vegades, deep web hauria d'anar explicada. Si és una notícia general, per exemple, d'un mitjà, com per exemple l'Ara Balears, etc., estaria bé que s'explicàs breument què és, perquè encara hi ha molta de gent que podria no saber a què fa referència o craquejar, no? I després hi ha tota una sèrie d'exemples referits en aquest cas a la gastronomia, com cruditer, gourmet, home golden o vichyssoise.
Aquí el que podem veure és que molts d'aquests neologismes, o millor dit, els neologismes en general se poden agrupar en diferents temàtiques i mirar o conèixer més o menys les temàtiques que hi ha ens permet veure si funciona o no una proposta que facem. Per exemple, en el cas de la gastronomia, és habitual que hi hagi paraules que són d'altres sistemes lingüístics. Per què? Perquè és una cosa que de vegades és molt mal de fer trobar una manera de definir o de denominar una realitat concreta. I en el cas de la informàtica és habitual que hi hagi anglicismes, no? Per tant, hem de saber com fer-ho. Clar, canyellisme, polemita i trampisme o trumpisme són paraules que se creen a partir de sufixació o, per exemple, prefixació anti-Trump. Però en aquests casos ja veiem que tenen un altre funcionament. Spring-Doctor seria un cas a part, no? Però, clar, això també ens permet resoldre dubtes, és a dir, bé, això pertany a aquest camp. Com se sol resoldre els neologismes en aquesta àrea, no? I això com ho poden comprovar amb alguns, diríem, amb algunes eines i fonts de referència. De tots aquests neologismes, probablement els que representen un major repte són els manlleus, és a dir, les paraules que provenen d'un altre idioma. En la tradició, diríem, catalana, sovint, quan parlàvem dels manlleus, parlàvem dels barbarismes, no? Hi ha aquella connotació ideològica al darrere de bàrbar. D'entrada, alerta perquè totes les llengües, un dels recursos d'innovació lèxica que tenen són els manlleus. Això s'ha fet tota la vida. Totes les llengües han agafat paraules, expressions d'altres llengües. Avui dia, crec que totes les llengües tenen anglicismes. Anys enrere el que hi havia eren molts gal·licismes, és a dir, manlleus del francès. També depèn de les llengües que, diríem, són més prop unes de les altres. És més habitual, per tant, que el francès tingui contacte amb el castellà i amb l'italià, per exemple, que no amb el portuguès. Tot i que els portuguesos sí que tenen també gal·licismes perquè, tradicionalment, com vos he dit, el francès tenia una gran importància. Llavors, d'entrada, no perquè sigui un manlleu, una paraula, diríem, importada d'una altra llengua, és dolent. Perquè de vegades, no, això és d'una altra llengua, queda rebutjat. De vegades és mal de fer, rebutjar. Per exemple, pitxissuàs, com ho hem de dir. El que sí que és excessiu és abusar del manlleu i fer servir constantment anglicismes. I amb el tema dels manlleus del castellà s'ha de ser doblement curós perquè en alguns casos tenim paraules pròpies que poden fer servir. Llavors, un manlleu per se no és dolent, però sí que és dolent substituir paraules, diríem, patrimonials per paraules de fora. Això sí que és un problema, sobretot perquè de vegades, a partir del lèxic, començam a adquirir un model cultural que és d'una altra llengua o d'un altre sistema lingüístic. Per tant, això també ho hem de tenir en compte. Tot i això, a l'Observatori de Neologia, una gran quantitat de neologismes que s'hi detecten i que, per tant, constantment es documenten, són manlleus de l'anglès, del castellà, del francès, etc. Pels qui no ho sabeu, l'Observatori de Neologia és un observatori que forma part de la Universitat Pompeu Fabra i que se dedica d'ençà de l'any 89 a buidar diferents diaris en castellà i en català i ho fa de manera manual, és a dir, uns col·laboradors que fan el diari que ens toca o els diaris que ens toquen i els abuidam i després completam unes fitxes,
o de manera automàtica amb un programari que teníem. I a partir d'aquí obteníem una sèrie de neologismes, molts dels quals són repetits de diferents anys, no? I oferíem una base de dades que podeu consultar, que és pública i que, a més, vos permet veure, resoldre alguns casos com això que ha d'anar amb un guionet, tot junt, separat, això ho trobareu. Trobareu diferents opcions, per exemple, autodesenvolupament, no? Que ha d'anar tot junt, tot junt desenvolupament, amb un guionet, amb un espai. Trobareu que, mira, autodesenvolupament s'ha documentat tantes vegades amb aquestes diferents formes. Si tu veus que majoritàriament s'ha documentat junt, no ho posis en guionet. És una opció, no? Tornant al tema dels manlleus, la globalització ha fet que siguin una eina habitual. Bàsicament perquè, sobretot en l'àmbit de la tècnica, creant tanta realitat nova que, clar, els primers que li posen un nom solen ser en anglès i, per tant, ja té aquell nom, no? S'ha de mirar si es pot adaptar, i en alguns casos hi ha adaptacions possibles. Aquí el CapCut és el vostre gran aliat. Després en parlarem. Però, com sempre, el dubte és què hem de fer? Mantenim el manlleu o cercam una alternativa? Clar, de vegades això dependrà del que sigui més còmode. Idealment, cada cas requereix d'un petit estudi o d'una petita reflexió, de dir això ho puc mantenir o no. D'entrada, consell meu, si tenim una opció de dir-ho en català, millor dir-ho en català, perquè és, diríem, més fidel a la llengua. Si és una paraula molt nova i encara no s'ha adaptat i el TermCat no ofereix cap resposta, ho podeu mantenir. De vegades trobareu una adaptació del TermCat que no entendrà ningú perquè és molt llarga, és molt extensa, i en canvi la forma manllevada, la forma en anglès, posem per cas, funciona i s'entén. La podeu mantenir, d'acord? Això, com vos he dit, no hi ha grans solucions, però hi ha algunes idees, algunes possibilitats d'acció. Sobretot, però, hem de tenir present que totes les llengües ho poden dir tot i amb paraules pròpies. Hi ha d'haver algunes coses molt concretes que siguin molt difícils de traslladar, també per una qüestió cultural, però en general és molt senzill. I el lèxic se renova constantment. Llavors, això és important. Ara bé, innovar no sempre ha de ser copiar o manllevar, perquè si no, no tindria gràcia. De fet, vaig fer un estudi fa uns anys amb dos companys de l'observatori en què miràvem quin era el grau d'innovació, és a dir, quin era el grau d'autonomia o d'heteronomia de la innovació lèxica en català, i hi havia un gran grau d'heteronomia, és a dir, molta de la producció que se fa depèn del que fa el castellà, és a dir, primer innova el castellà i nosaltres copiem. Això és una cosa, una tècnica que s'hauria d'evitar. En castellà ho han dit així, això ho han agafat segurament de l'anglès, com ho diuen en anglès, molt bé. Quina opció és la millor que poden fer servir en català? Això és el que recomano. Però, en alguns casos, fer servir el manlleu és el que toca, perquè és la forma més senzilla, és la forma més instaurada en l'ús i, per tant, no em porta anar a trencar-se les banyes. De fet, els manlleus són el nostre dia a dia des de fa molt d'anys. Per exemple, aubergine o albergínia és de l'àrab, arròs, raval, sucre, tambor. Són coses que ja són patrimonialíssimes, però són manlleus, o inicialment són manlleus. O del francès, bisturí, bufet, plató, xarcuteria. O de l'italià, aquarel·la, camerino, soprano, violí. L'àmbit de la música ja vol dir que té molts italianismes, o de l'anglès, bistec, còctel, meeting, robot, corner. Totes aquestes paraules són part del dia a dia. No crec que cap periodista, posem per cas esportiu, parli del cap de cantó del camp de futbol, el corner. Llavors,
quins són els recursos útils? Ja vos he dit que no hi ha grans solucions, però sí que hi ha algunes ajudes. Ja vos he parlat del banc de dades de l'Observatori d'Enologia. El que passa és que és un banc de dades en brut, no trobareu una recomanació. És a dir, quina opció és, quina opció no és. Tampoc no vos recomano que els demaneu a ells què hem de fer servir, perquè l'Observatori el que fa és estudiar la neologia, tot això, però no pot emetre judicis de dir això ha de ser així o ha de ser d'aquesta altra manera. L'Institut sí i el Termcat també. És important que diferencieu el Termcat, el cercatern, que inclou pràcticament totes les paraules documentades de la neoloteca, les que estan d'alguna manera revisades i acceptades i que han passat un control de normalització, d'acord? Òbviament, encara que no hagin passat aquest control, si les trobeu al cercatern i trobeu una proposta, sempre és útil, no? Però el que és, diríem d'alguna manera, a la neoloteca, podríem dir que és gairebé oficial, gairebé dins el diccionari. I després hi ha un altre recurs, no tan conegut, però molt útil, que és la neolosfera. La neolosfera és un projecte de l'Observatori de Neologia que cada dia, de fa molt de temps, cada dia incorpora una paraula nova i fa una petita, és a dir, mostra quina paraula és, per exemple, si és un verb, si és un nom, si és un adjectiu, quins serien els seus àmbits temàtics, general, societat, medicina. Després hi ha dos exemples d'aparicions als mitjans i una petita explicació enciclopèdica, que explica una mica què és allò i què no. Veureu que hi ha també molts de manlleus. Jo no dic que tots els manlleus que diríem recull la neolosfera siguin els que se poden utilitzar, però té un criteri bastant útil que, òbviament, no és normatiu, no és prescriptiu, però us pot donar idees i, sobretot, en alguns casos, quan hi ha diferents opcions d'ortografia d'aquella paraula, la neolosfera diu, mireu, la millor opció és aquesta. I ho fa gent que es dedica a l'àmbit de la lingüística, que té coneixements sobre la qüestió i que, per tant, fa un judici que se poden considerar adequat i, per tant, assumible. Aquests són els diferents recursos. Altres opcions, ja vos ho he dit, podeu escriure a l'Institut, a la secció filològica, podeu escriure a la Universitat de les Illes Balears. Per exemple, el GALMIC no crec que vos pugui donar resposta a totes aquestes qüestions, però podeu provar-ho. Tampoc no se tracta d'enviar cada vegada que hi hagi una pregunta, una paraula, saturaríem a Laura, que és la tècnica, però sí que algunes respostes les pot fer arribar. I, de fet, el GALMIC, a través de la CETAL, de la Comissió Tècnica d'Assessorament Lingüístic, podria fer propostes també que podríem considerar vinculants, entre cometes. Dit això, ara podem passar als casos pràctics. No sé si he anat un poc ràpid o no, crec que m'estic ajustant bastant el temps. Us he posat dos casos pràctics, que són, d'una banda, Smart Cities o Smart City, les versions en singular, i diferents exemples. La Generalitat de Catalunya diu l'àmbit de les Smart Cities a Catalunya. És un document de treball de la Generalitat de Catalunya del 2022. O una subministradora del Vallès, una empresa subministradora del Vallès, diu un pas més cap a les Smart Cities. Això, 2021. I també la premsa del Baix, del 2021, diu Sant Vicent dels Horts s'encamina cap a una Smart City. Smart City. D'entrada, jo puc esbrinar què vol dir, perquè tinc nocions d'anglès, diríem, no? No sé si un pare podria fer-ho. No en parlem, per exemple, de la generació dels meus padrins. Què passa quan ens trobem en un cas d'aquests? Algú pot dir, bé, és un anglicisme, està bastant estès en l'ús, el poden mantenir, i de fet, aquí tenim diferents exemples, allò que vos he dit abans.
cercau si ho trobau per diferents fonts que l'hagin fet servir. Algú podria dir, puc fer servir Smart City perquè ho han fet servir la Generalitat de Catalunya i diferents altres. No? Però aquí hauríem de pensar, és la millor opció? Realment és la millor opció Smart City? O hi ha una opció millor? Clar, hi ha diferents exemples, no? Smartphone, Smart TV, Smartwatch. I tots aquests casos tenen bàsicament s'han normalitzat com telèfon intel·ligent, televisió intel·ligent, rellotge intel·ligent. Per tant, és la millor opció mantenir Smart City? Personalment, jo crec que no. I, de fet, l'opció més adequada seria parlar de ciutat intel·ligent. No obstant això, probablement seria una d'aquestes paraules que les persones entendrien pel context. És a dir, quan es parli que és una ciutat intel·ligent, perquè d'entrada algú podria dir, bé, però això que vol dir que una ciutat pot pensar? No, no és això. És una ciutat que té tota una sèrie d'adaptacions relacionades amb el que se coneix com a facilitat per als ciutadans aprofitant la tecnologia. Això seria una opció, un cas pràctic de, molt bé, Smart Cities, probablement ho podem canviar per una opció millor, més transparent i que, a més, respecta el funcionament de la llengua, el funcionament intern de la llengua. En aquest cas, seria un compot sintagmàtic. Després hi ha un altre cas més complex. Aquest no sé si algú n'ha sentit a parlar de grooming, supos que de Smart City sí, el cas del grooming no ho sé, després si voleu en parlam, però clar, imagineu-vos que no n'heu sentit a parlar i trobau a VilaWeb l'any 2017 un titular que diu el grooming, un perill darrere les pantalles. Clar, hi entres tot d'una. Quin perill tenc jo darrere d'aquesta pantalla, no? O l'amenaça del grooming, ara, 2014. O el child grooming, la cara fosca de TikTok, més recent, de Regió 7, del 2020. Què vol dir grooming? Clar, el darrer titular ens pot ajudar una mica més a intuir que afecta, a qui afecta, perquè child grooming, però els altres dos és una mica estrany, no? Llavors, és la millor opció? Com ho podem saber si és la millor opció? És prou transparent? És a dir, transparent vol dir, s'entén el significat, s'entén què vol dir? Probablement no. Fins i tot gent que pugui tenir nocions d'anglès és difícil d'entendre, no? Per tant, sabem què significa o podem arribar a esbrinar què significa si ho expliques en el cos de la notícia, no? Però no és transparent. No deixa de ser una mica de fer trampa, entre cometes. S'ha adaptat a altres bandes, en francès, en castellà, en portuguès, en italià, en alemany. Això, per exemple, seria un cas que es podria mirar al Termcat. I, efectivament, el Termcat diu que hi ha diferents documentacions, per exemple, en espanyol, captació de menores, ciberengaño pederasta, en francès, per exemple, seducció malintencionada dels infants, o en portuguès, aliciamento online de criances per a fins sexuals, és a dir, encara més a l'engròs. També veureu, si mireu la fitxa del Termcat, que en tots els idiomes també es documenta l'anglicisme grooming. Per tant, aquí algú podria dir, ui, hi ha totes aquestes adaptacions, però, a més, sistemàticament apareix l'anglicisme. Això passa de vegades quan és una realitat molt nova. El més senzill és no adaptar. Si se diu així i ja ho explicaré. Però en aquest cas crec que val la pena trobar una forma més transparent i, per tant, més propera. Jo crec que no és prou transparent, costa molt saber què significa, però, clar, hi ha diferents adaptacions. Què proposa el Termcat? Ciberseducció de menors.
crec que és un tema, et cerques, és una paraula una mica extensa, però s'entén, no? És seducció de menors, llavors ja ens diu a qui afecta, i ciberseducció perquè se fa a través d'internet, a través d'una pantalla i, per tant, a través de xarxes socials. Ciberseducció de menors. Aquesta seria la millor opció, no? Clar, fer això amb tots els neologismes sé que és una gran feinada, però a vegades moltes d'aquestes paraules ja hi apareixen. Per exemple, el tancat. De vegades simplement fer una mica de cerca, no? I també, com vos he dit, a la neolosfera, si la trobau, la podeu fer servir perquè més o menys ja és una petita garantia de qualitat. Bé, això ha estat una mica el resum sobre neologismes i mitjans. Ara, si voleu, entenc que hi puguin haver preguntes, poden fer una mica de cara a cara, si voleu. Però ara sí que em sembla que, si no hi ha res més, ho podem deixar aquí. Vull dir, estava previst... teníem marge fins a les 8, però en principi també les instruccions que havíem donat, com sempre, eren que ens ajustéssim a uns 50 minuts d'exposició i llavors fins on hi hagi debat, discussió, preguntes. Per tant, ho podem deixar aquí. Aquest era l'últim seminari del GALMIC d'aquest curs, com he dit al principi, però això no vol dir que sigui l'últim del tot. Vull dir, ens tornem a trobar a partir del setembre, en què tindrem nous seminaris i també unes jornades. Per tant, estigueu atents a les informacions que ja us anirà donant la Laura i també enviant, telefonant i de totes les maneres com us arriben i també a xarxes. D'acord? I també d'aquí uns dies sabeu que si voleu recuperar el que s'ha dit, doncs penjarem el vídeo i per tant ho tindreu disponible. Doncs bé, moltes gràcies, Ivan, per aquesta sessió, moltes gràcies a tothom que hi ha assistit i fins al setembre.